població on va néixer Pau Casals, al Vendrell, va acollir la primera prova del Campionat de Catalunya de kàrting d'aquest any. En total van prendre-hi part 8 categories, 5 de les quals, sènior, màster, júnior, KZ2 i 4 temps 250, eren noves respecte a l'edició de l'any passat. Totes són de nova creació, però algunes substitueixen d'altres categories que hi va haver el 2009 amb altres denominacions i diferents característiques. Les altres categories que van participar a la trobada del Vendrell van ser les clàssiques promocionals de Leví, Benjamí i Cadet, dues d'elles amb molt bona participació. El nivell competitiu és molt alt, sobretot a les categories promocionals i d'inici en la pràctica del kàrting, com per exemple la Leví i la Cadet, que són categories que tenim ara actualment. A Leví hi ha 45 participants i a Cadet sobre 30. I és molt positiu aquest número de participants. Al campionat hi concorren més categories, però algunes s'aniran alternant i es disputaran només en algunes proves i en d'altres no, ja que encabir-les totes en un mateix cap de setmana és impossible. Les categories d'aquest any s'alternaran entre hi ha 8 trobades o 8 proves al llarg del Campionat de Catalunya de kàrting, i algunes de les categories van a 3 proves, unes altres van a 5 i unes altres van a 7. La majoria va a 7 proves. Malgrat el difícil context de crisi que travessa el país, la Federació Catalana d'Automobilisme es mostra satisfeta de la participació i en la prova inaugural del Campionat al Vendrell van prendre-hi part més de 100 participants que van disputar 2 carreres de cada categoria. Bé, el balanç és positiu, doncs hem tingut una inscripció aproximada de 110 participants en les diferents categories que s'han convocat en aquesta primera prova, i des de la Federació Catalana i des de la Comissió de Kàrting, veient la situació que hi ha global actual, doncs la podem considerar com a positiva. El foc de les carreres finals el van obrir les categories sènior i màster. Javier Rodelas, Marc Centelles i Jordi Fernández van ser els 3 primers classificats en la categoria sènior en la primera cursa, mentre que en la segona Fernández i Centelles van intercanviar posició, però Rodelas es va tornar a imposar. Pel que fa als màster, Carlos Franco va guanyar les 2 carreres, Ignacio Calero va fer la segona posició també en les 2 ocasions i José Chicoy també va ser tercer per partida doble. Pel que fa a la categoria Leví, el valencià Eliseo Martínez va guanyar la primera cursa, Bosco del Moral va fer la segona posició i el murcià Adrián Muñoz va ser el tercer. En la segona carrera, a Martínez li va saltar la cadena a la 6a volta i no va poder acabar. Al final, el valencià, que està molt convençut de les seves possibilitats, estava molt empipat, mentre el murcià s'ho prenia amb més filosofia. Hombre, alguna perderé, porque así son las carreras. No siempre es ganar, ganar y ganar. Todo el mundo va a ganar. Al menos intenta. La segona cursa de la Vins la va guanyar Bosco del Moral. Alexandre Machado va fer el segon lloc i Xavier Lloberes el tercer. En totes 2 curses, la volta més ràpida la va fer Lluc Ibáñez. En la categoria de benjamins, una de les que tenia menys participants a les carreres finals, Kilian Meyer va guanyar la primera carrera i el segon lloc va ser per Adrián Blázquez. En la segona, només Adrián Blázquez va acabar la carrera. En categoria júnior, el català Ivan Pinya es va imposar molt ajustadament en les 2 carreres. 2 primers. Bueno, costats, però he pogut aconseguir-los. Germán Villanueva va fer el segon i Àlex Palou, que va fer la volta més ràpida en les 2 carreres, va ser el tercer. En la segona carrera, però, Palou va haver d'abandonar i la tercera posició va ser per Ander Correa. La categoria cadet la va dominar el donostiarra Miquel Mostajo, que es va imposar en les 2 carreres de manera molt ajustada, sobretot en la primera, que només va treure 7 centèsimes a Guillermo Russo. Da igual, si se pierde o se gana, hay que disfrutar. En la primera carrera, la tercera posició va ser per Eric Falcó. En la segona carrera i després del veredicte dels jutges, el segon lloc va ser per Ivan Segura i el tercer per Guillermo Russo. La prova del Vendrell la van tancar les carreres de KZ2 i 4 temps 250, categories que entre totes 2 van aplegar una desena de participants. En KZ2 la victòria va ser en totes 2 ocasions per Oriol Dalmau, que va trobar a faltar més participants a la pista. Ha estat bé, però hi havia molt poca gent. I a veure si la pròxima cursa hi ha més gent, a veure si s'animen i s'apunta més gent. La segona posició en les 2 carreres va ser per Josep Oriola, que aquest any ja s'ha estrenat a la Supercopa Seat León i que continua competint en karts perquè considera que és la millor escola per a la formació de pilots. Tots els pilots professionals o que es volen preparar
en els mesos d'hivern fem karts de marxes, que és el més igual als cotxes, el més semblant. La tercera posició en KZ2 en les dues carreres va ser per Òscar González. Pel que fa a 4 temps 250, Jordi Robles, Fausto Rosa i Òscar López van ser els 3 primers en la primera carrera, mentre que en la segona només va canviar la tercera posició, que en lloc de López va ser per Marc Casulleres. La jornada inaugural del Campionat de Catalunya a la capital del Baix Penedès va ser molt freda i tot i que el sol es va deixar veure a partir de mig matí, en cap moment va escalfar massa. Això, però, no va restar l'habitual assistència de públic a aquest tipus de proves. La pròxima cita serà el mes vinent a Vic.